Benvolguts compatriotes, soc Frank Duvé. Les properes eleccions catalanes seran el 14 de febrer i els hi demano el vot per mi i per Força Catalunya, per tal d'alliberar la nostra nació del dugall colonial espanyol. És lògic que alguns de vostès pensin que un nou partit no és bo per aconseguir una majoria independentista, però cal recordar fins a on ens ha portat l'anar junts més de 2,5 milions de ciutadans durant anys, durant temps en què ha estat aprofitat pel CNI, instal·lant-se plenament a Catalunya, fent la seva feina, fent les seves llistes negres i amb tot el temps que necessitava. No és cert que l'independentisme està desconcertat des de fa temps? Ha quedat palès que els dirigents de l'anomenat procés no volien passar d'un referèndum pactat amb l'Estat, o sigui, amb l'amo. Podria entendre que la por i el terror a les represàlies institucionals i personals es fes variar el rumb de l'anomenat procés, però també ha quedat clar que molts d'ells tenien por de perdre els mini privilegis de què disfrutaven. Els tornaríem a votar? Els tornarem a votar? Des de Força Catalunya penso seguir amb la lluita que he portat a terme i que, igual que molts altres catalans decidits i convençuts, hem estat silenciats i amagats pels nostres minidirigents polítics aprofitant-se del seu minipoder. Ara que els mandarins espanyols encara van disfressats de demòcrates cara a Europa, és el moment de portar a terme la independència. Abans de que l'estat espanyol abandoni la Unió Europea deixant de pagar el seu monstruós deute i descarregui la seva fúria després, la seva fúria habitual contra Catalunya, una fúria tan descomunal que la de l'1 d'octubre ens semblaria un joc de nens.